Oh, Maria, crec que he trobat la recepta perfecta. Vine. Ah, sí? I quina és? Mira, és un colar de xocolata francès decorat amb espècies itàliques i amb pipetes de xocolata de Noruega. Molt maco, però és només fàcil fer un pa de pastís. Està més bo i el decorem, si vols, una mica professional. I així, perfecte. Al casament tothom dirà que està boníssim. Ja veuràs. Jo prefereixo el colar. No, jo t'ajudo. Vale, fem el pa de pastís. Comencem. Vinga. Abans de començar a cuinar és molt important rentar-nos bé les mans. Saps què? L'altre dia em van explicar un acudit. Em tracta d'un raïm, un verd i un lila. Fiques que li diu el verd al lila. No sé. T'ho dic jo. Pia, respira. Seguidament, heu de preescalfar el forn a 180 graus. Mentre Maria va preescalfant el forn, jo doncs començaré a fer la recepta. Al principi necessiteu doncs ous i una forquilla per doncs batir-los. I mentre agafo 2 ous, important, i els casco, doncs us diré que l'ou aporta moltes proteïnes i doncs és molt bo. Vale, ja està, jo t'he tornat. Doncs Ara batim els ous. Ara afegim el iogurt. Sabeu que el iogurt és una molt bona font de lactosa, ja que prové de la llet. sabeu què? Què li diu una vaca a una altra vaca? Mu? Un cop afegit, seguim barrejant. Vale, ara la mescla ha quedat homogènia i seguirem amb el següent pas. Vale, ui, que sí se'm cau. Vale, ara tenim que afegir la farina que està aquí, que és farina d'espelta. No fa falta que sigui farina d'espelta, però doncs aquí tenim farina d'espelta. Doncs agafem farina d'espelta i amb el bot de iogurt, que és molt necessari per la farina, i doncs tenim la farina d'espelta. És important aquest pas per sembrar cuineres de veritat. Vale. Llavors, Agafem la farina. Agafem el colador, que se m'ha oblidat abans, però és molt necessari per fer aquesta recepta. Espera, que no t'ha costat. I doncs la farina, doncs, ve al primer, o sigui que aquesta recepta m'ha de l'arc. És així. I la mà. La lavadora. Si el iogurt no és exactament aquesta mesura, no passa res, més o menys. O sigui, l'important és... Doncs no fer-ho com jo. Si no sap jo pas, jo que no entès. Bueno, i de vegades doncs queden aquests grumets de farina. I sí, en teoria es poden acabar. Mira, no... Així que ens dona igual, no passarà res. No us canseu, sisplau, perquè si no tot el que hem fet no serveix de I res. ara... A continuació agafem el sucre i mitjançant el nostre estri de mesura que necessitareu i ja ho heu necessitat i encara necessitareu més estona, afegim 2 pots de iogurt de sucre. Aquest pot sense colador. Tenim fins davant. I una altra. El nostre sucre és azúcar de sucre de carn integral, perquè així no té més fins davant. Vale. Afegirem l'oli. D'oli s'ha de posar només una mesura de iogurt. L'afegim.
Aquesta és molt... Vale, no ens importa. Que maja. L'afegim i això farà que comenci a tenir consistència. Doncs com veu, aquest punt així de clar. És super mono. És adorable, o sigui. Un cop la massa ja està llesta, agafem la mantega i la posem al motlle perquè no s'enganxi. L'escampem bé perquè així aconseguirem que no s'enganxi. Nosaltres també afegim farina al motlle perquè així assegurem 100% que el pastís sortirà sense trencar-se per estar enganxat. I quan acabi d'escampar-ho afegiré la massa al motlle. Així és com ens ha quedat la massa col·locada dins del motlle. Ara agafem el forn. Que l'hem preescalfat abans i ja. Espero no cremar-me. I posem això amb molt de tempo. Amb molt de compte. Veia? El forn durant... Posem el cronòmetre mòbil durant mitja hora i iniciem. I ara ens esperem aquí. Recordeu que no canviem la temperatura, sinó que es queda a 180 com havíem dit abans. I ja està.